L'Ajuntament ha iniciat els treballs per eliminar el petit jardí de les escales del carrer Boters, que acaben al carrer Major. Els operaris ja han retirat el volum de sorra i ara es disposen a nivellar el terreny per tal de posar-hi rajoles. També preparen una rasa per tal de canalitzar fins la claveguera la pluja que caigui. Amb el jardí, l'aigua de rec i de la pluja es filtrava per la sorra i afectava la paret del recinte i també la façana del Palau dels Requesens. A les imatges es pot veure com en aquesta paret de l'antic jardinet hi ha taques que baixen en vertical provocades per l'aigua. Comerciants i veïns de la zona també han afirmat a aquest mitjà que amb l'eliminació del jardí es posa fi a un altre problema, el dels sorolls i la brutícia que generava l'espai que quedava molt amagat i presentava un banc per seure. En relació a aquesta zona de Molins de Rei, el consistori presentarà el 16 de setembre un estudi sobre l'edifici del Palau dels Requesens. Es tracta del projecte d'arranjament de la façana sud-oest.